Bones, aquí presento el meu projecte. Hem fet una alarma, un sistema d'alarma. És un funcionament molt senzill. Tenim un programat amb una placa Arduino i bé, només hi ha una placa Arduino, un relé que serà per activar els clàxons del cotxe, que en aquest cas és un LED. El LED mos hem d'imaginar que és el clàxon. Després tenim la placa, una pantalla LCD, on mos dirà si l'alarma està activada o desactivada. Tenim un interruptor que interpreta quan s'hi obrigués o les portes i un altre interruptor que interpreta quan si en aquest cas l'interruptor és aquest fil ajuntant, fa d'interruptor, com si fos activar i desactivar l'alarma. Un botó que estarà mallat en el cotxe i activa i desactiva l'alarma. Anirem a encendre-la. Així seria com si un interruptor activat l'alarma. Te fa una salutació. Estan 3 segons dient Tomàs Alarm, que és com si digui benvingut. I ara està l'alarma desactivada. En teoria, veiem el cotxe, te'n vas, i quan t'aparques, arribes i actives l'alarma. S'activa i t'ha de... No sé si vau fixar, però ara torn a desactivar. Dona aquests segons per poder fugir del cotxe sense que soni l'alarma. Tornem a activar. Hi ha hagut aquests segons i ara si entrés qualcú obriria la porta i tot d'una sonaria. Fins que no arribassin i se desconnectàs no sonaria. I en teoria aquest botó estarà mallat i no se veurà. No podran dir... Un lladre no sabria on és. Bueno, i això és tot. Aquí és el meu projecte.